projecte es diu This is Barcelona, benvinguts a la ciutat. I ha estat pensat sobretot per a aquesta gent que està arribant, però no només pels refugiats, sinó també per la gent que s'ha instal·lat a la ciutat recentment i que venen, doncs, evidentment, de tots els llocs del món. Es començarà a omplir l'única zona de Barcelona on encara hi ha una mica d'espai, que serà tot el que són les Hortes de Sant Pau. La base i els orígens d'aquesta industrialització tèxtil a Barcelona i a Catalunya, això què farà? Un altre cop atraure molta població que començarà a treballar en aquesta indústria, en aquesta nova indústria que vindrà cap aquí. La paraula que s'utilitza molts cops per definir Cerdà és visionari, perquè el que va fer va ser resoldre problemes que encara no s'havien plantejat, però que ja vindrien. I Barcelona ha crescut a còpia d'acollir, acollir, acollir gent que venien de tot arreu. I això fa que sentir que has arribat a una ciutat i que una institució oficial, com el Museu de Barcelona et diu, en el passat Barcelona és com és gràcies al capital social que ha arribat de fora, això fa que se sentin molt, molt contents, molt acollits, i a més ho agraeixen moltíssim.